Tal com vam dir, avui parlarem dels carrers Llibertat, Melodia, Progrés, Godall i Lleida. Això de Melodia no em desagrada gens, no, eh? No, molt bé. Però que queda musical. I Llibertat, també el primer, Llibertat. Oh, sí, també. Llibertat. Bueno, el carrer Llibertat està entre els carrers Bautista Sales i Travessia Vallès. Comença al carrer Major i finalitza a la plaça de la Llibertat. La Melodia... Una trucada? Sí? Sí? Bon dia. Hola, bon dia, Teresa. Teresa. Sí, digues, Teresa. Volia donar un robot per a Tomeu. Molt bé, això s'acaba la setmana que ve, eh? Esperem a sentir, eh? Molt bé, gràcies, Teresa, adeu. Adeu. Llavors, el carrer Melodia, el carrer Melodia, que dius que a tu t'agrada, justetet, altre país que pot estar situat, este carrer Melodia? En puesto musical. En puesto musical. Sí, per exemple, per allí, per l'escola de música? No. Ah, no? No, perquè està això és d'abans. A la discoteca? Ah. Sí, sí, bon dia. Bon dia, Alfredo. Ara això que és Llibertat, este dia que anava per callar la volta a la Tori. Sí. Dic, ara tu també ets llesta. Oi tant. Ah, però això no t'ho m'ho cal dir a tu, que tu ja ho sabem tots. De què ets llesta? Home, i tant. Oh. Oh. Quina equivocació més que la fa. Sí, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Som Mari Carmen. Mari Carmen, Andreu. Però els dos carrers, no, Llibertat i Lleida, me toca a mi. Ah, exacte. L'almacén i el pati. Molt bé. Sí, tot és un d'un altre català. Sí. I el pati, tota la manzana esta. Sí, dona el carrer. Lleida, Llibertat i el Coto García. I el Coto García, sí. Sí, doncs bé, no? Sí, sí, aquí sí. Aquí tenim l'almacén i l'almacén. Bé, no, tinguem el pati, però també l'almacén. L'almacén, sí. Per dos sí. Molt bé. Sí, bé, un carrer que està molt transitat. Ui, sí, bueno. Principalment lo Bautista Sales ja està més, però també. Perquè allà el del poli s'adjunta. Pues sí. Sí. Molt bé, gràcies, Mari Carmen. I Tarragona, a tot de pobles. Mas de Barberà, Sant Carles de la Ràpita, Sant Jaume d'Enveja, La Sénia i Tarragona. Aquelles persones que estiguin vinculades a algun carrer d'estos o que coneguen alguna cosa, una anècdota, alguna cosa, la setmana que ve que m'ho conten. No? Molt bé. Lo de l'any, segons escrit i segons llegit i segons mirat, l'any 1978. Claro. 1978. Sí. D'acord? Sí, sí, sí. Bueno. No.